Hello, nois i noies, benvinguts, benvingudes una vegada més aquí al videoblog. Què tal, com esteu? Espero que estigueu bé. Jo acabo de sortir a la dutxa, bueno, entre la calor i la dutxa estic empapat, que és el que sol passar a l'estiu amb aquestes temperatures, aquesta xafogó i, bueno, tot el que està passant. Perquè amics i amigues estan passant coses, bé, ja es venia a veure que hi hauria un segon rebrot o una segona pujada d'aquesta corba que tots estimem tant i que sembla que segurament hi haurà un confinament. De moment ja hi ha unes quantes zones confinades, però sembla que pot anar a més. I la veritat és que això és bastant mala notícia perquè sembla que aquest any ja el podem donar una mica per perdut, perquè si també comptem que pot haver-hi un repunt cap a l'octubre, que ja encadenaria amb Nadal, que és les cues per anar a comprar i tot això, serà un merder de cala ampla. I el vídeo d'avui de què anirà? Doncs bé, com que no sóc ni epidemiòleg, ni psicòleg, ni sociòleg, ni res que acabi amòleg, tampoc ginecòleg, doncs he decidit que faré una cosa que, si em permeteu, us donaré consells o idees de coses per preparar-nos de cares a un nou confinament total. Confinament total, sabeu a què em recorda? Els discos de Màquina Total i tot això, que era tot, no sé què, total, Rambo total, no me sento les piernas total, Chiringuito total, Chiquito total, tot total. O sigui que res, us dono quatre idees molt ràpides, molt simples, ja avís, no sóc cap expert en res, o sigui que molts consells no puc donar, però sóc una mica cunyat, i ser una mica cunyat, que en realitat sóc cunyat, m'ho puc permetre de donar consells. Doncs vinga, anem amb els consells. El primer consell és, si torneu a estar tancats, has de tenir objectius, has de tenir coses. Ja has netejat tota la casa 8.000 vegades amb l'anterior confinament i el que jo et recomanaria és que busquis nous hobbies. O sigui, una cosa que sempre has volgut aprendre i que mai li has dedicat temps perquè no tens temps, doncs pot ser que ara li tinguis temps de sobres. Jo què sé, vols aprendre a fer lettering, allò de les lletres i tal, doncs ara és el moment. Vols aprendre a fer patchwork, ara és el moment. Vols aprendre a crear una bomba nuclear, ara és el moment. Crear una màquina del temps, ara és el puto moment. I viatges en el temps, vas al passat i ens avises, vale? Fes-nos aquest favor. O sigui que abans del confinament compra't material per poder tirar endavant amb el teu nou hobby, aprendre a fer una cosa nova. També poden ser idiomes, pot ser, no sé, aprendre a fer l'amor amb la teva parella d'una manera nova. Pots aprendre mil coses, aprofita el temps que tindràs. Una altra recomanació, què millor que aprofitar que estaràs tancat a casa per fer dieta? Sempre has pogut fer dieta i mai ho has fet. Com que et deixaran sortir poc de casa, podràs anar a fer la compra puntualment i el que has de fer és apuntar-te i fer-te un menú allà super sa, de coses super saludables, super bones, bueno, no. No ens neguem que bones no són, si no la gent estaria enganxada a menjar sa i no és així. Bé, que tinguis present, és una bona manera de començar a prendre una vida sana, vale? O sigui que a menjar superbé i a prendre capricis puntuals. Compraràs una cosa puntual que serà el caprici que només podràs menjar, jo què sé, al cap de setmana, un dia al cap de setmana i prou. La resta a menjar verduretes. També aprofita per fer exercici, ja que tindràs temps i estaràs molt temps tancat a casa, potser podràs sortir a córrer, que això està bé si t'agrada córrer, però si no t'agrada córrer i t'agrada estar plantat davant de la tele, doncs fes algun exercici, busca't coses, el Decathlon, el temple dels esportistes amateurs. Ves allà i busca algun complement que t'ajudi a fer exercicis que sempre has volgut fer. Jo què sé, abdominals. Hi ha el sillón aquell que bascula que t'ajuda a fer abdominals. O allò per fer com ciclisme assegut al sofà per fer una mica de cames. Busca't coses, a part de les mil classes de ioga que tornaran a aparèixer. Ioga i pilates i mil coses aquestes. Busca't coses que et puguin ajudar a fer de la teva vida una cosa més sana. Del teu cos... una escultura. També inversions. Ara que venen canvis, diuen que els moments de crisi, com és allò, crisi és en japonès oportunitat, no sé com li diuen, una merda d'aquestes. Bé, el que jo us vull fer tenir una mica present és que recordeu que si hi ha una crisi per un altre confinament, ja n'hi ha una ara. Però si encara es fa més gran, si tens calés apartats i els pots invertir d'alguna manera, en vols tenir un rendiment, jo et dono una idea. Pensa que a final d'any el lloguer, la compra dels cotxes estarà pels terres.
Hi haurà sobrestoc de cotxes que no s'hauran vengut i com que les fàbriques hauran seguit treballant pobra gent com si no hi hagués demà, doncs hi haurà un sobrestoc. Baixaran preus. O sigui que si t'has de comprar un cotxe nou, si has de renovar cotxe, espera't a final d'any que serà el teu moment. I després hi ha el tema cases. El tema cases començaran a pujar perquè es va veient que això dels pisos pot ser que ja sigui una mica una cosa normal i la gent voldrà tenir cases amb jardí. O sigui que si ets a temps, pilla't una casa. Pilla't una casa i després amb el temps te la revens i pot ser que prenguis una pasta. Se'n diu especulació i està mal fet. Però, amic, si t'has quedat sense feina i ho estàs passant putes i no saps què fer, doncs mira, com a idea. Hi ha moltes coses aquestes. Jo tinc molt clar que el gran negoci serà ficar o comprar hangars o llocs d'emmagatzematge, perquè moltes botigues tancaran, passaran a ser online i tindran que guardar el seu material en algun lloc. I què millor que en un hangar que pot jugar allà distribuït en diferents jocs tancats i tal, ho pots jugar a un preu que serà superguapo i en trauràs un gran rendiment. Com a idea, com a idea, com a idea. I aquí també ve un altre. Si tens un negoci propi, pensa a treballar-te una mica a la pàgina web, vendre producte online, ja sigui en format digital o sigui amb repartidors que vagin a les cases, però pensa-t'ho, busca-t'ho, treballa-t'ho i pensa que botiga a peu de carrer a poc anirà desapareixent. Malauradament és així. I si tens un hobby, aprofita per fer d'aquest hobby una cosa que en treguis un rendiment econòmic, que saps fer, jo què sé, coses de punt, saps fer dibuixos, saps fer qualsevol cosa i ho pots vendre online, doncs mira, si has d'estar parat a casa, doncs curra't una web i ensenya el teu treball. Treballa amb xarxes, fes coses xules i fes-te promoció de cara a que si la gent vol comprar alguna cosa, doncs que pugui. I no em vull oblidar, penseu que la gent de la cultura, si tot es paralitza, doncs ells potser queden bastant cardats. Perquè normalment la gent aquesta que es dedica a les coses més culturals, artístiques, si li es cancelen els bolos, si, jo què sé, no es poden fer obres de teatre, cosetes d'aquestes, només poden fer coses online, doncs apoyeu-los. I si tenen alguna cosa de pagament i t'ho pots permetre, doncs pilleu-los. Apoyeu els creadors de contingut, ja sigui cultural o no cultural, però la gent que fa coses, apoyeu-los mínimament sempre que pugueu. Que no és per tirar-me floretes, però jo faig contingut gratis i tinc una plataforma a la xeta, que ja us hi podeu passar, em sembla que tinc el link per aquí sota, i si em voleu ajudar que segueixi fent coses xules, doncs mira, podeu fer una petita aportació i em fareu molt, molt content. No és xantatge, però simplement us ho recorda. I si hi ha altres artistes que també estan a la xeta o en altres plataformes de mecenatge, doncs passeu-hi, mireu, i si us agrada el que fan, doncs si podeu, ajudeu-los, que normalment sol ser quantitats superpetites. Ah, i el que he llegit fa poc, que també em sembla molt interessant, és que els podcasts han crescut un 25% en escoltes degut al confinament. O sigui que, amic, si sempre has volgut fer ràdio i mai has tingut l'oportunitat, et pots comprar un micro que per un preu molt petit tens micros molt, molt decents i et baixes un programa d'edició d'àudio com l'Audacity, que és completament gratuït, i pots començar a fer els teus podcasts. A veure, el món necessita més podcasts? No, perquè ja en té a mi, segurament, però bé, si vols provar sort, és una cosa divertida que pots fer des de la distància amb els teus amics en lloc de fer una videotrucada avorrida que acabeu parlant de res i se us fa llarg, doncs si teniu un podcast, traieu un tema, xerreu d'aquell tema i us ho passeu igual de bé i ho pengeu a les xarxes i potser a algú li agrada. Mira, a mi m'ha funcionat bastant bé. I això em sembla que ja ho vaig comentar a l'anterior vídeo, però us ho recordo. Si teniu criatures, penseu que pot ser que estiguin tant pot ser 15 dies com 2 mesos com molt de temps tancats a casa. Penseu que creixeran, penseu en tenir coses que els puguin ser de servei dintre d'uns quants mesos. Perquè les criatures creixen molt ràpid i se t'escapa a les mans i al cap de 2 dies ja no vol jugar amb aquell peluix que ja està fet caldo. Vol coses noves, vol puzzles, vol, no sé, dibuixar, escriure, fer coses, vale? Doncs tingueu-ho present. I ja per acabar, pues penseu bé amb qui us quedeu confinats. Ara que teniu l'oportunitat, penseu-ho fredament abans que passi, feu una llista de coses que necessiteu, amb qui voleu passar els següents dies tancats i barrats. Si acabeu de conèixer una persona, no sé si és el millor moment per començar a viure junts, també us ho dic, o per això, que tingueu una mica de cap i penseu, si, jo què sé, si voleu estar amb els vostres pares, o si voleu estar amb la vostra parella, o si voleu estar amb qui vulgueu estar. Penseu-hi, perquè s'ha de pensar bastant bé, perquè pot ser bastant verder, si no després.
I res, que no sé com acabarà tot això perquè és impossible saber-ho del tot. Hi ha gent que més o menys ha especulat i més o menys la va encertant. Jo també l'he encertat bastant, o sigui que estic bastant content. Però bueno, que no és una cosa divertida tot això del coronavirus, perquè hi ha gent que està morint i s'estan fent les coses malament. I bé, l'únic que podem fer és prendre-ho una mica amb calma, intentar ser racionals, intentar mirar la part positiva de tot plegat. Sé que és durillo, sé que és bastant escarós, però s'ha d'intentar fer per intentar no acabar malament del cap nosaltres mateixos, que és el pitjor que ens pot passar en aquests moments, val? O sigui que paciència, tranquil·litat i potser no passa res, però bueno, val més estar previngut. Jo he tirat idees a l'aire i mira, si els voleu aprofitar, els aprofiteu, i si no, no. I hi haurà confinats si torna a haver-hi confinament? Doncs segurament sí, hi haurà un confinats dos, més que res per això que us dic, per intentar passar l'estona que estiguem tancats a casa, distreure'ns una mica, passar-ho una mica bé dins del que cap, i si us faig contents i feliços a vosaltres, doncs ja sabeu això. I us torno a recordar que estic a la xeta i si em voleu ajudar a seguir fent continguts xulos, com podcast, com els vídeos aquests que faig, dibuixos i demés, doncs ja sabeu, podeu passar per la xeta i em podeu fer un donatiu puntual cada mes, o bé un donatiu d'una sola vegada i llestos. És tot, que tinguem sort, sisplau, i salut, sobretot salut.